del conte de Sant Jordi. Doncs comencem i diu: temps era temps quan els ocells encara tenien dents. Vet aquí una vegada on hi havia un país on tothom era fallol. En aquell país hi havia un castell on hi havia un bon rei, una sàvia reina i una formosa princesa que es deia Rosal. El radiant sol. I de cop i volta van venir uns trons. Com fan els trons? Oh! I uns llamps. Paulus Drac. Estic molt avorrit. Algú vol jugar amb mi? I la gent del poble li deia: no, com li diem que no? No! Me'n vaig a la meva fosca cova. Quan va sortir la clara lluna, els pares li van dir a la Rosaura: vinga, Rosaura, que has d'anar a dormir, que demà hem d'anar a l'escola. I la Rosaura va anar a dormir al llit dels pares? No! La Rosaura va anar a dormir al seu llit i va venir la formosa princesa Rosaura i es va posar a dormir a la seva habitació. Molt bé, Rosaura. Ella està superbé. Mira, la formosa princesa havia anat a dormir i la llana del poble, el bon rei i la sàvia reina també. La llana del poble ja dormir amb els ulls tancats. Com dormim amb els ulls tancats? La gent del poble també dormim. Van posar a dormir. I llavors, d'aquella fosca cova, va sortir el drac. Van tornar a sortir. I molt avorrit. I tothom està dormint. I sabeu què li va passar? Es va trobar una finestra oberta i va dir: oh, oh, una finestra oberta. Vaig a mirar. Oh, una princesa. Me l'emporto a la meva cova. Vinc a jugar. I va agafar aquell drac. Aquella formosa princesa. No, no, rei, encara està dormint. No, rei. I se la va endur a la seva fosca cova. Quiquiriquí, ja és el matí. Com ho dius tu? Quiquiriquí. Molt bé. I va sortir el sol radiant. I com que era l'hora d'aixecar-se, es van aixecar la sàvia reina, el bon rei, i van anar a despertar la Rosaura. Vinga, Rosaura, aixeca't, que hem d'anar a... Què va passar? No hi era la Rosaura. Ai, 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 que era la Rosaura. Aviam. I la reina va fer... Oh, sí. Sí. Molt bé, i tots preocupats, i tots ploraven perquè la princesa no hi era, com plorava el poble. Oh! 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 I de cop i volta... Vinga, que surt aquí. S'assen. Un cavall, cuidado, rei i reina, un cavall que venia amb un magnífic cavall. I el cavall va fer... I el cavaller Sant Jordi els va preguntar: què passa? Què passa? Clar que esteu tots plorant. I sabeu què li van dir? No ha marxat la formosa princesa Rosaura. Se l'ha endut el drac. I el cavaller li va dir: i per què no l'aneu a buscar? I tothom li va dir: no, no és la cova. I el cavall va fer... I el cavaller... Sí, el cavaller li va dir: drac! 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 On és la princesa? Vull que em tornis la princesa. La princesa? Perquè vull que em tornis la princesa Rosaura. I el drac li va dir: no em dóna la gana! Oh! Escolta, aquell drac era paurós, maleducat, mare meva... Feia pudor, eh? Feia pudor, quantes coses... I ara es va aixecar la seva espasa i van a punxar-li la panxa del drac. Maleducat, feia pudor, però que no era un drac dolent. I que mai més s'enduria la princesa. Mira, la reina estava allà contenta. I el cavall què va fer? I la princesa? I vet aquí un gos. I vet aquí un drac. Aquest conte s'ha acabat. Molt bé! Ara hem de cantar. Molt bé! Ui, mira!
Àlex, Àlex. No, encara no, ara sí, saludem. Un, dos, tres, vinga. Ole! Bravo! Jordi era un home molt valent, que amb la seva gran espasa va guanyar el drac pudent. Hi havia una princesa que vivia en un castell i en les seves llargues trenes es va enamorar d'estar infants. Sovint tots dos sortien al bosc a passejar. No tenien por del drac perquè el Jordi el va guanyar. Molt bé! Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera ferotge del parc s'escaparà. Es prega les senyores, compren forts aliments i no surten de casa fins que torna el bon temps. Tot el que tinga cotxe que fot el camp corrents i se'n vaig a la platja, a la torre o als hotels. L'alcalde s'encarrega per ús del seu poder de la fera ferotge, deixar-la sense dents. El queixa no compleixca, que no es queixa després. Si per culpa la fera, ell rep algun turment. A voler passar per aquí el poble tots, amb el nen a la falda. Ui, hola. Iaia, vostè ja va fer els grans. Vostè ve buscar la casa. Mira, sempre, sempre tots allà, al poble, aquí, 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 quan hàgim explicat el conte, saludarem i per acabar cantarem la cançó. O sigui, que ara primer necessitem algú que vulgui ser el bon rei. Qui vol ser el bon rei? El Gerard i la seva mare seran el bon rei. Ja podeu vindre tots dos. Jo he dit que havíeu d'actuar. Marta, posem-ne... El cavaller Sant Jordi. La Nora! Ai, Martí, que t'han passat el davant avui! És sempre ell, no us passa res. Que hi havia una vegada un país on tothom era feliç. Feliç. Aviam quina cara contenta que hi havia tothom. Molt bé, perquè en aquell país lluïa sempre un sol radiant, que avanci el sol radiant. Vinga, endavant, mirant el punt. Això. En aquell país hi havia un castell on hi vivia un bon rei, una sàvia reina, i una formosa princesa de cabells rossos que es deia Rosalba. Ja estaven tots feliços i contents. Però un dia es van veure els llamps, mirant els llamps, així. I es van sentir uns trons, allà amb els trons. Més fort! I van aparèixer uns núvols negres que van tapar el sol de diari. El call matiner encara no surt. Aquí. Molt bé, van tapar el sol rai. I d'entre mig dels núvols va aparèixer preparat un drac paurós. Estic a dormir, qui vol jugar amb mi? Qui vol jugar amb mi? I què deia la gent del poble? Així, no, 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 li tenia por, li feien així, ai, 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 ai. I li van dir, sí, sí, el rei, la reina i la princesa també. I li deien, fora, fora, aquí, no, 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 i els núvols van marxar amb el drac. I aleshores es va fer de dir, el sol radiant se'n va anar i va sortir una clara i tota la superta gent del poble es van posar a dormir. I el bon rei i la sàvia reina li van dir a la formosa Rosaura, a la formosa Rosaura que has d'anar
anar a dormir. I la formosa Rosaura se'n va anar a dormir al llit dels pares. No! No, al seu llit. Aquí. Au, les formoses Rosaures a dormir. Sí, sí, els era bé, no t'entendré. El seu món tots van anar a dormir al seu llit. Així. La gent del poble tots dormien així. Aleshores van tornar a aparèixer els núvols negres. Van tapar la clara lluna. I aleshores va tornar a sortir el paurós drac. I de sobte la clara lluna ja es va matar. I va sortir el sol radiant i un gall matiner va cantar. Quiquiriquí, ja és el matí. Aviam com canta el gall matiner. Quiquiriquí, ja és el matí. I la superta gent del poble es va despertar així. I es va llevar el bon rei i la sàvia reina del rei. Es van llevar tots, sí. Sí. Aleshores... Gany, gany, gany. Gall matiner. El gall matiner. Gall matiner, vine, gall matiner. Vine. Molt bé, gall matiner. Bé, espera, espera, sàvia reina. Calma. Aleshores, el bon rei i la sàvia reina van anar a l'habitació de la formosa Rosaura per despertar-la per anar a l'escola. Rosaura, anem a casa, no a l'escola, Rosaura. Ai, dica la princesa, no hi havia la princesa. No hi havia ningú. I la superta gent del poble van fer. I la sàvia reina també va fer. I el gall matiner també va fer. Bé, aleshores el rei va dir, em penso que sento pudor de drac. I la sàvia reina, que per això era sàvia, va dir, no és que el drac paurós s'ha endut la formosa princesa Rosaura a la seva fosca cova. Vingut un drac paurós i s'ha endut la formosa Rosaura a la seva fosca cova. Ai, quina desgràcia! I el cavaller va dir, i per què no l'aneu a buscar? I sabeu què va dir la gent del poble? No! No! Salvaré! I el cavall va fer... I se'n van anar tots cap a la cova. Ala, àlvia, que estava i va dir la seva veu, el cavaller. Drac! I ja ens van cridar el drac. Molt bé! I la dins la cova es va sentir una veu que deia... Tia! Qui diu tia? Ara mateix! I la dins la cova es va sentir una veu que deia... No, dol de gana! Oh! Mireu, és que aquest drac, a més de ser lleig, paurós i fer pudor una mica maleducat. Aleshores, va sortir el drac a dins la cova. Va, vinga. I el cavaller va preparar les seves pas així. Princesa, preparada. I va dir, ara mateix et vaig a clavar la meva espasa. Però quan ja estava a punt de clavar-li, de dins la cova, va sortir la formosa princesa. I situant-se entre la bèstia i el cavaller, va dir que aquell drac era paurós, era lleig, feia pudor, era una mica mal educat, però que ja no ho faria mai bé. I el cavall va fer... I aleshores el bon rei va fer... I la sàvia reina... I la superta gent del poble van fer... I el gall matiner també va fer... On és el gall matiner? I van decidir per donar el drac. I aquell va dir que va fer... Va molt bé, eh? On és la formosa? Aquí, aquí. Era, no me'n sé, però ara que li tornen l'altre. Va. Veient que ja no necessitava. Així. I aquell cavaller, aquella princesa i aquell drac van ser sempre molt amics. I vet aquí un gos, i vet aquí un drac, aquest conte s'acaba. Castell,
que amb les seves llargues trenes es va enamorar d'ell. Sant Jordi sempre duia un vestit escarrufat, la princesa sempre duia un vestit escarrufat. Sovint tots dos sortien al bosc a passejar, no tenien por del drac perquè en Jordi el va guanyar. I aquell cavaller, aquella princesa i aquell drac van ser sempre molt amics. I vet aquí un gos, i vet aquí un drac, aquest de tot. S'acaba! I en un castell, i amb les seves llargues trenes es va enamorar d'ell. Sant Jordi sempre duia un vestit escarrufat, la princesa sempre duia un vestit escarrufat. Sovint tots dos sortien al bosc a passejar, no tenien por del drac perquè en Jordi el va guanyar. Ni cotxe ni un carret, em vaig trobar aquell dia la fera pel carrer, tremolant i mig mort. Ai, Déu, redeu la fera, i en veure'm tan fotut em va dir molt planera: xicot, perquè tremoles, jo no te'n menjaré. I doncs, perquè t'escapes del lloc on tens marcat, vull parlar amb l'alcalde i dir-li que tinc fam, que la gàbia és petita, jo necessito espai. Els guàrdies que la veuen la volen atacar, la fera és defensa, no la deixem parlar. Com som molts i ella sola, no pot i me l'estoven, i emprenyes per la feina, a la gàbia me la tornen. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que la fera ferotge ja no ens treurà la son, i gràcies a la força no ha passat res de nou. Tot és normal i maco i el poble resta en pau. Au! Aleshores haurem d'anar a partir la Rambla, que hi ha moltes parades de contes, aviam si trobem algú que li agradi per menjar. I també sap volar. Mira, si fem així a volar, ja em fan volar. Has d'agafar el pot. Vinga, va, juga la roba. Així, molt va. Bé. Molt bé, ara escolteu-me els grans. Aquest drac pesa molt, perquè ells no tiben, ells van així. Però els grans no hem d'agafar les amenes. Hem d'agafar la roba. I tibar, darrere amb un és suficient, Imma. Heu de tibar, tibar, així, que noteu que feu força, perquè si no les de davant no ho contem. Aquí amb un és suficient, perquè s'ha de fer força, d'acord? Toca la otra. Va, doncs aprofitem. Vinga. Ara li toca l'Helena. Mira, mamica. Què t'ha passat, la bamba? Ara te la poso. No duc la sabata. No duc la sabata. No duc la sabata. Vinga, som! Drac amb volador. Vola la bala, aquest drac! Vola! Vola, vola! Ala, que vol el drac! Mira, la cara! Algo així! Quin guaig que feu! Home! Per mig? Per mig? Ara pel mig, ja! Mig? Vale. Mira, que anem pel mig de la Rambla, ja!
tranquil·la, ja arribem. Que dona! Què tal? Oh. Què fas aquí davant? Que passa, no passa pel mig de la... No xupa càmera. Què és tot? Una altra. Que no el feu volar? Va. Allà en com vola, vinga. Anem a volar fort. Així que vola, sí, eh? És molt bo. Com vola! Mira, el cotxe! Quanta rosa! Aneu aquí, quanta rosa! Mira, flors! Que boniques, eh? Ui, diu que no, que té masses lletres, que em vol algú que tingui dibuixos. Aviam, dos dracs i dos vaixells. Ja ho vull vindre a comprar compte. Vinga, ara no trobo la factura, és igual. Ja vindrem. Després, ja porto 100 euros. Vine. Aviam, aquí, l'altura. Sí. Oh, aquest sí, però molt. Doncs vinga, Dani, el té, posa-la a la boca del drac. Va, aquí, posa-la a la boca. Aquí. Vinga, va, un altre, quin més? Aviam, aquí els números. Fica, fica dintre. Els números, aquí, mira, eh? No, no, Dani, aquí un, molt bé. Aquí està la boca, la que fica dintre, vale? Així. Molt bé. Li preguntem si li agrada. Aviam, drac, t'agrada aquest? Molt, molt. Perfecte, molt bé. Ara sí, com volen. Però escolta'm, digue-li, és molt dolent aquest drac. És bo! Sí, però l'Axel té un altre, ja? La càmera impone. Si no, que li preguntin al drac de l'escola Bressol al Saltiró, que l'han hagut de treure aviat a esmorzar. És el drac de l'escola i va lligat amb tot el conte de Sant Jordi, però al final el nostre conte, el drac, és bo. I quina particularitat té? Que li agrada menjar contes. Li agrada menjar contes i aquest matí tenia molta gana i hem decidit portar-lo a passejar per allà. I ara ja comença a estar una mica tip. Sí. Ja, vine aquí. Álvaro, no l'enveja, no l'enveja. Axel, què? Axel, porta-li a la boca l'altra. Noa, tu ja has comprat abans. Posa'l. Mira, Lot porta llibres. Lot ens porta uns llibres. A veure. A veure si l'empatxareu amb aquest drac en tants llibres. Espera, fa un moment, eh? Però quants contes! Com menja! Si no entren, aquí tinc una bossa que m'han donat de la bossa. Doncs mira, li donem a la Marta perquè... Vinga, Susana, mira endavant, carinyo. Aquest, si hi ha de caçar gaires princeses, ho té clar, aquest drac. Separar l'autobús per a vosaltres.
Vale. Vinga, som-hi. Passa aquí. Helena, compte que ha de passar l'hora. Passa per sota, passa. Passa per aquí. Vinga, que ja estem aquí. Ja hem arribat. Escolteu-me. Ara ja hem arribat. Ara hem de deixar el drac aquí tranquil·let. Ei, jo, si aquests contes els mastega una mica i abans que se'ls empassi, li traiem i els podem mirar a la classe. I nosaltres, sí, i nosaltres ens anem al pati. Al pati gran directament, sense treure la jaqueta ni res, ja la traurem a dalt. D'acord? Per l'abril, si cada gota en val 1.000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres celebrem la festa gran, que ningú no en quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Els d'ara per fer patxoca al costat de l'alt patró, els que vindran per si toca de fer giri més saó, perquè Sant Jordi se senti sempre ben acompanyat i ens ajudi els uns i els altres a poder guanyar el combat que fa tants segles que dura i encara no s'ha acabat. Què hi ha aquí? Per això quan l'abril pinta tots els marges de color i fa les nits molt misteris la gent del poble, el bon rei, la sàvia reina, el magnífic cavaller, el drac paurós, i el cavaller i la princesa, el sol i la lluna. I cada llibre sí. Aviam si hi ha la lluna també. Aquí, mira-la. Perfecte. El drac també. Escolteu, avui per dinar també. El bon rei, eh? Ah, està, t'ha tocat a tu, Paus? Allà amb aquesta sopa! Però escoltem, però que és de drac, eh? Uala, de quin color són els dracs? De quin color són? I la sopa? Aviam què? La truita i aigua. Truita de llengua de drac! Aviam, la truita de llengua de drac? La voleu veure? Uala! Quin color és? De quin color és? És truita de llengua de drac, vermella, eh? Vermella com la llengua del drac, eh que sí? A veure. Mira. Com està aquesta sopa de drac? Bé. Sabeu què ha passat? Com que li agrada tant menjar contes, s'ha menjat els contes i totes les lletres li han caigut a la sopa. Per això és sopa de lletres. Què us sembla això? Clar, tant totes les lletres a dintre la sopa. És bona la sopa de drac, si aquest és el cavall. No sé, Maiani. Sí. Mira, Mai Carmen! Què? Mira el que hi ha, una lluna. Clar, són les estovalles de Sant Jordi. Mira el cavaller. El valent cavaller, la formosa Rosaura. Tenim un quadrat, Martí. Escolta, què ha passat amb aquesta truita? De quin color és? Vermell. Vermell. Que t'has acabat, Clàudia? Si teniu algun nou poble, el vostre marcarà. No pateixis, hi ha una solució. A Sant Jordi pots trucar. El telèfon de Sant Jordi a la tia pots trobar. No cal 2-4-4 i altres coses per menjar. Amb les passes que arribada i la portada que acaba, no fugiu malalts vostres.
Vinga, molt bé. N'hi ha per llogar-hi cadires avui, eh? Ui! Com t'agafi? Com t'agafi et faré servir de plomall per la pols? On ets? Ui! Aquí està! Què m'ha fet? Què m'ha tornat a fer? Prou, no m'ho facis més, té! Ai, ui. Ja està, ja ets meva i menys meva. Ui, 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 ui. Ui, no paris, ara m'ha trucat la llagrimeta, eh? Ui. Taro. Ui. Taro. Ui, deu ser ara que hi ha quatre potes, m'ajudeu? Taro. Ui. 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 T'he dit 25 vegades que no m'agrada que em facis això, que em despentines. Ai, em sap greu, Jordi, però és que no hi puc fer més. Sóc un cavall. Home, ja ho veig que no ets una sargantana. Què vas de bo? Ets un sant. Ui, un sant. Ara que no hi ha a Sant Jordi per tocar. Si teniu algun poble, el vostre malcarat. No pateixis, si teniu a DSL, consulteu la nostra web. Si sabem d'una princesa que s'hagi de rescatar, el Gisau va ser molt guapa. Oh! Els habitants de Milamó? Sí. I de qui ens hem de salvar? Del monstre mosseganassos. Oh! El monstre mosseganassos? Sí. I quines maleses fa aquest monstre mosseganassos? Doncs mossega les orelles de la gent. Oh! Oh! Bé, anem, però hi ha alguna cosa que no em quadra d'aquest monstre, eh? Sí. Som-hi, Tano. Som-hi. Som-hi, doncs vinga, va, som-hi. Som-hi, som-hi. Ai, què farem, filla meva, què farem? Què farem de què, pare? Veus aquest sac? Sí. Doncs és l'últim sac de crispetes que ens queda al poble. Ja m'explicaràs què farem demà amb el drac quan vegi que s'han acabat les crispetes. Què sap, pare? Potser si s'acaben les crispetes, què et sembla si li portem unes pizzas? Pizzas? Sí, a més ara hi ha una oferta molt bona. Fan un 2x1 i regalen un CD del Chico Malo, aquell de l'Operació Triunfo. Jo sí que no puedo más amb el dragón malo aquest. Va dir molt clar. Sí, senyor. Ai, que insulto. Yeah. Bartomeu. Sí. Mira, agafa el sac de crispetes i aquí vas. Sí, li comentes una coseta. Que parli amb el drac? Ai, no, quina por. Sí, és com una sargantana. Enorme, però com una sargantana. Ai, està bé. I què li he de dir, senyor rei? Bé, doncs res de l'altre món, només que... se'ns han acabat les crispetes. Què? Que li digui que s'han acabat les... Nois, demano un doble de formatge. Per mi sí. Sí, jo també, doble de formatge. Abans que em tornis a espantar, t'he de contar una coseta. Molt bé, parla. Ah, sí, està bé. Resulta que... Si hagués insistit una mica més amb això de les pizzas, encara m'hagués convençut. En fi, canviarem de dieta. Però de moment m'acabaré les crispetes. Bibi,
Picasso? Ronca o no ronca aquest? Sí! Sí, sí. Ai, jo no sento res, eh? Tu no sents res, però sembles un tractor en marxa, nano. Ai, està bé, està bé, està bé, procuraré... Ai, quin descans. Bien, bien. Hem organitzat un sorteig per tot el poble perquè vagi una persona cap allà a la copa del drac perquè se'l mengi. Oh, pobret el que li toqui la rifa. Sí, pobret! Ah, clar, i per això plores, perquè tens por que et toqui a tu allà a la copa del drac. És impossible que em toqui a mi. Oi, per què? És impossible. Doncs mira, jo t'explico, escolta. Doncs resulta és que he escoltat des de darrere una porta on el meu pare deia que algú no encontrés en el sorteig. Deia que una persona va parlar d'un lloc de quedar viva per si de cas. Però a mi em sembla molt malament. Tothom hauria d'entrar en el sorteig. Tant se val ser princesa o pagès. Home, a mi em sembla raonable, però igualment... Em sembla molt injust. Igualment potser et podria ajudar. Com? Sabeu? Acabo de tenir una idea fantàstica. Mira, moltes gràcies d'això. Tant, no cal que m'ajudis, eh? Blanqui. Estimats habitants de Montblanc, m'omple de tristesa i d'insatisfacció comunicar-vos que d'aquí una estona un de vosaltres serà el dinar del drac. Tots el recordarem sempre a l'heroi que li toqui com a dinar del drac. I tots pensarem en ell quan el drac l'agafi i el mossegui, el trossegui, el mastegui, se l'empassi i el cas... Potser no cal entrar en detalls, eh? Ah, bueno. Bé, sí, doncs tots pensarem en desafortunat, desafortunada, en el sorteig. Sorteig! Quina sorteig, senyor? Toni! Ah, doncs la rifa. Bé, doncs per procedir al sorteig necessitem la col·laboració de la mà innocent! Ai, la mà innocent! Una altra. La princesa. M'ha tocat a mi, m'ha tocat a mi. No, tu no vals. Una altra. Qui serà? La princesa. No, ets! M'ha innocent, et declaro culpable. Fora d'aquí. Oh, para. No és culpa de la mà innocent. Ella és innocent. Oh. És jo, que he canviat tots els paperets perquè em toquen. Hola! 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 Sí! Nosaltres! Però si no coneixem cap de cavaller d'aquests de passador de mostres, cuques i feres i no sé què més. Sí que en coneixeu un. Ah, sí, qui? Jo. Jo sóc en Jordi, cavaller de mostres, cuques i feres. I pel meu honor i un modi preu, esclar, us rescatarem la princesa. Sí, ara tenim una oferta molt bona. Pel mateix preu de matar el drac, us regalem un cedent al Chico Malo de l'Operació Triunfo. Però no hi ha temps, hi anirem. No hi ha ningú.
tinc gana. Sabeu què? Sabeu què tinc? Gana! Molt bé, que espavilat sou. Tinc tanta gana que menjaria, no sé, dues gallines. No, espera. Me menjaria 10 ovelles. Sí. No, espera. Mira, saps què faré? Per no pensar tant en la gana, me n'aniré a regar les plantes, que aquí n'hi ha moltes. Apa! Me vaig a regar les plantes. Ai, quina por! Ui, aquesta cova vendrà, no m'agrada gens, eh? Ai, que fos, quin mal rotllo, ui! Però potser no és el drac, potser el drac no hi és. Ai, quin sol! El drac! El drac! El drac! On és el drac? Al darrere! Al darrere tots són coves i dius, no sé, estarà aquí. El drac! On és el drac? On és el drac? M'esteu espantant, eh? M'esteu espantant, drac, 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 a veure que, com la podria fer. Bullida? No, bullida és molt sosa. Fregida? Però bueno, és una pinceta, potser no podria treballar més. Ai, no sé. Ui, quin problema, eh? La princesa vull cuinar, ingredients he de trobar, no sé pas què posar per fer-ne un bon plat, alguna recepta els he de pensar. És un mal de cap cuinar una princesa, és ben complicat. Ai, a veure. Què puc fer per cuinar la princesa? A veure, tenim espècies de totes les espècies. Tenim verduretes, tenim oli d'oliva, oli de girassol, podria estufar-la, fregir-la, confitar-la, posar-la a la llenya, a microona, rostir-la, ahir no ho sé, flamejar-la, ahir no ho sé. Espera, que tinc una idea, em sembla. Sí. Tallarem un pebrotet i sabata de l'hortet, una mica de vermell perquè el teu fregit més bo, molt més bo. Me'n vaig a per a taula. Tano, gràcies per ajudar-me, eh? L'heroi ets tu, jo només sóc un cavall. Ai. Com a mínim dóna'm l'espasa. Vols l'espasa? I tant. Té. Les coses es donen, no es llencen. Ai. On és aquesta espasa ara? Escalivada, on és? Quin compra, quin manaria a mi comprar una espasa màgica? Ah, mira-la. Vine cap aquí. Oh. Ai. Vinga, per mi! Compaquet d'heroi. Ei, tu, drac! Qui, jo? Sí, tu! Va, jo no sóc cap drac. Oh, ah, no? No, jo sóc una sargantana. Oh, una sargantana? No! Sí. Segur que no és el drac, el drac aquest? És el drac! Ah, volies enredar. Vols provar la meva escalivada? Home, princesa amb escalivada, quina bona idea. Sí, doncs mira, té. Poi! T'ha agradat? No, no gaire. Doncs vols més escalivada? No. Doncs mira, més escalivada, té. Au! Ai! Que t'enxampo de les patrans! Que t'enxampo de les patrans! Que t'enxampo de les patrans! Que t'enxampo de les Que ve, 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 que
pare. Que pari? Per què vols que pari? Oh, era un drac molt llet i no tenia mig l'estimer. Ja ho veig, eh? Ai, pobre de mi! Ah. Està bé, et portaràs bé? Sí, sí, em portaré bé. Ai, ai, ai! Ui, un drac, un drac, un drac! No pateixis, muñeca. Aquest ja no farà més mal. Ara és un drac bo. Sí, sóc un drac bo. Ah, sí? Sí. I què faràs ara? Doncs no sé, me n'aniré a algun lloc tranquil. No sé, a Bèlgica o a Suïssa o a Alemanya, no sé. Però saps què? Apa, que us vagi bé. Adéu. Adéu. Ui, escalivada? Escalivada. Ai, gràcies per salvar-me, bon cavaller. De res. Com et dius? El té blanc, que flor per tot el duflar, blanc. I tu? És que el cavaller ja ho dic. Sí. De res. Jordi! Bueno, serà que poses beta, no? Perquè aquell túnel ja l'he passat, no, no pot ser. Ai, m'he perdut dins la cova! Jordi! Jordi! Oh, està aquí! Oh, vaja! Millor que no us molestem. Silenci absolut, tothom! Vol molt més que el meu regnat. Jo no vull cobrar la gesta ni amb diners ni amb el rescat. El que sí m'agradaria és tenir-la al meu costat. Fileta, si tu vols casar-te amb ell, et dono el meu consentiment. Tenim molts nens petits, que em sembla baix, és molt bé. A sentir què diu el capornell, amb la blanqui què feliç seré. Amb ells dos som cavaller, en mitjà però ho partiré. Jo també estic molt i molt content, a la fi poder tenir un nen. Ben blanquet i ben jovent, el cavall d'un príncep que seré. I aquest rodillo de l'espectacle, però la història d'amor que just ha començat. I així és com comença la llegenda, tal, cavall i Sant Jordi amb el gran. I aquest és el final de l'espectacle, però la història una foto ja, ella és la seva. Sí. Sí? Au, vinga, plegueu.